jo no sé si em sortirà el que et vull dir. Estic aquí. Per allà deies que els adolescents fan altres coses. Jo sé que vas estar amb adolescents fa no gaire i la resposta del professorat i de l'adolescència que estava a l'escola Pia va sortir més que convençuda del que deies, dels perquès, no? Del que estem aquí. Fa molts dies que treballem, nosaltres hem fet moltes enquestes, moltes. I estic molt d'acord amb això que dius dels blogs. Passaves llista, feies enquesta i et trobaves... Ha estat molt dur perquè era com un mirall, molt bèstia. Jo no sé què passarà, però el que sí que sé és que això que has dit del salit d'estat és clau. Ens ho hem de creure, surti el que surti. I sobretot pensar que el que farem serà millor. Quan jo els sento i comparteixo el carrer i l'escola, penso, hosti, hi ha molta gent que és diferent que jo, però l'estat és això, no? Som diferents. I ens en sortirem. I la por que no surti el sí-sí, hosti, clar que la tenim. I quan veus les enquestes i sents Escòcia, i què va passar a Escòcia? I jo portava el yes, evidentment que et duia. I segueixo pensant que es van equivocar. I ara quan sents que passen 4 dies i resulta que hagués guanyat el sí, ara sí, dius, aneu a la shit, saps? No sé, si hem de fer un estat nou, fem-lo sense por, que ens el deixin fer, que ens ajudin, no sé qui ens ha d'ajudar, no? La història no es repeteix, però ostres, hi ha molt silenci a fora. Ens han traït i ens han deixat molt sols, no? Poder sí que estem sols. Siguem pocs o molts, això que has dit de tenir sentit d'estat, jo m'ho enduc. És un regal que ens has fet fantàstic. Res, només, jo no tinc preguntes, no en tinc, però tinc moltes ganes de convèncer a tothom que val la pena intentar-ho i que, no sé, surti el que surti. Si el dia 9 ens paren, doncs, no sé, aixecarem la papeleta. No dius que aixequem la papeleta? Jo crec que la foto ja l'hem feta, i sigui com sigui la foto, mentre no hi hagi violència, la resta jo crec que ja hem guanyat. Haurem de tenir salut d'estat per acceptar un si no o una altra cosa que no sigui el que volem. Jo crec que aquí està la prova. Acceptar que surti amb sentit d'estat. I si no és ara, jo no sé si ho veuré, perquè n'he fet 50, saps? Però jo també votaré pel meu pare, votaré per tota la gent que, no sé, potser hauré de delegar el meu vot, no?, a una altra generació. Jo crec que hem d'estar preparats per això i crec que necessitem sentit d'estat. Bé, gràcies pel que dius. Deixa'm dir una cosa d'Escòcia. I una de si ens ajuden o no. A veure, siguem clars, no tenim gent a favor. No espera el món que Catalunya sigui independent. Ara, dit això, un dels grans èxits d'aquesta història, això us ho hem dit segur molt aquí, és que hem plantejat aquesta batalla no com una batalla identitària, sinó democràtica. I això ens ha donat molta força al món. I també una cosa de la que no som conscients i que em va fer adonar una persona que algun dia ja en parlaré, ara no en puc parlar, una persona que em va fer adonar que gràcies al procés que hem fet durant els últims temps, per primera vegada, de debò, el món coneix que hi ha un subjecte polític que és Catalunya. No existíem abans. Això és molt bèstia. Existia Barcelona, el Barça, Gaudí... Per primera vegada, gràcies al procés, el món sap que hi ha un subjecte polític que és Catalunya. Això tampoc té marxa enrere. Per tant, les dues coses són certes. No tenim aliats, però el món sap que existeix Catalunya. No. Deixeu-vos estar. Mai en la història havia tingut la consciència al món de que hi havia un subjecte en el Mediterrani nord-occidental polític, propi, fort, que és Catalunya. Això ha passat en els últims 2, 3, 4 anys. Dit això,
Jo crec que hem fet molt bé de plantejar aquesta batalla com una batalla de democràcia. I com a batalla de democràcia sí que tenim aliats. I aquí és on Madrid perd. És a dir, qui pot negar avui en dia que votem? La força... Jo feia un article l'altre dia en el que deia una cosa que crec que anirà així, puc equivocar. La força del dia 9 és la lectura de les imatges que es farà. I això ja ho hem guanyat. Perquè, fixeu-vos, si, com esperem, podem dipositar la papereta a la urna, això, diguem, encara que no sigui un referèndum acreditat segons les Nacions Unides, té un valor polític incontestable, perquè reforça això que us deia, el subjecte polític projectat al món. Aquesta gent voten, encara que voten d'una manera estranya. Per què? Perquè no els han deixat votar d'una altra. Però si no votem, si diguem, posen policies a les portes dels col·legis i hem d'aixecar la mà, la foto la tenim també. Que gent que no pot votar. I per tant, en el món de les imatges, que al final és el que tenim, perquè tenim gent i tenim capacitat de crear imatges. Escolteu, el millor que ha fet l'Assemblea i Òmnium aquests anys és crear grans happenings que, diguem, ha deixat destrossats a tots els voluntaris, però que ha creat imatges. Doncs és en el món de la imatge i la percepció que tornarem a guanyar. Perquè si no ens deixen votar, la foto al New York Times serà un munt de gent a les places amb una papereta a la mà. Això és bastant bèstia, diguem, repeteixo, a començaments del segle XXI a l'Europa Occidental. Per tant, en aquest sentit, sóc optimista, malgrat tot. Escòcia, sí, jo crec que tens raó. Escòcia és una lliçó per quan arribi l'hora de debò, l'hora de la veritat, Escòcia ens ha de servir per vacunar-nos i no donar res per fet, ni cap batalla per tancada. Jo crec que Escòcia ens alerta dels perills de creure que, diguem, això és inercial, que perquè anem per davant, que perquè no hi ha discurs, és a dir, sobretot perquè, fixeu-vos, l'anomenat unionisme no té discurs, és només una negativa. Pensem que com que tenen una negativa no tindran adhesions, no, perquè és allò que us deia al començar, l'adhesió de la gent que ja li està bé al món o que té por o que no es vol moure. La força de l'Estat és aquest immobilisme. Per tant, no menysprem aquest no discurs, perquè al final, a l'hora de la veritat, també genera vot, que és una mica, tot i que a Escòcia la campanya, diguem, no es veia, és la campanya que no es veia del no, no? Es veia, clar, el sí era present i el no no era present, però és que el no tenia a favor el món donat per descomptat, la inèrcia. Per tant, aprenguem això. I de debò, jo penso que encara que he tirat una mica d'aigua al vi, ara torno a tirar vi a l'aigua. Portem prou impuls i tenim prou capacitat de generar, diguem, imatges de democràcia, que això també genera, podem dir, una projecció en el món. Nosaltres en aquest moment, més que gent que vol construir un estat, som gent que vol expressar-se, i això té una força brutal. Sembla, no sé si era el Villatoro que va dir, quan parlem d'independència no tenim cap aliat al món, quan parlem de votar en tenim molts. Aprofitem-ho, perquè el que hem de treballar és poder votar per assolir la independència. I l'endemà, perquè això sí que és la norma dels estats, quan hàgim començat, diguem, el procés, ja haurem començat a anar a l'altra banda i, per tant, generarem dinàmiques noves que ara no tenim. No ens enganyem. Nosaltres, com a col·lectivitat, això pot semblar estrany, encara no som un problema per al món, en un sentit tècnic. No som un problema per al món. Espero que no ho siguem en els termes, diguem, que veiem els problemes, diguem, a les notícies de l'Europa de l'Est, no? No així, però no ho som encara un problema per al món. Potser a partir del dia 9 serem un problema pacífic per al món i aleshores sí que ho hem d'aprofitar com una palanca, penso. Ara farem la darrera pregunta o la darrera intervenció, perquè estem arribant a les 9. Hola, seré molt curtet. Que si al nostre entorn tenim algú que dubta, jo volia només fer la reflexió de tot el que ens han dit durant tots aquests 2-3 anys. És a dir, ja ens comparen amb el nazisme. I llavors la pregunta és, si un adversari o un contrincant, que és un llenguatge més tranquil, et tracta així, si en un moment has de sentar-te a negociar alguna cosa que seria, per posar l'exemple del si no, on estarem?
ens trencaran les cames. Vull dir, és que ja és evident, no, no hi ha cap respecte cap al subjecte que som nosaltres. I com a reflexió de dir, si tens dubtes, no sé, pensa-ho. Sí, si tens raó, és veritat que recordar el greuge fabrica, però és una cosa molt, molt fotuda. Al final, si tot va bé, també haurem de negociar amb aquests. O sigui, es negocia amb l'adversari i al final haurem, si tot va bé haurem de negociar amb l'adversari. Si va malament, no, perquè ens negociaran, diguem. Ens negociaran per sobre. Però si tot va bé, negociarem amb l'adversari el repartiment del que calgui. Això és així. I haurem de guardar l'estómac, i haurem de fer el cor fort i no recordar que ens han dit nazis i tal quan estiguem parlant de què fem. No, em referia precisament a això, de tu a tu, o la segona opció, que és de súbdit davant d'un estat que decideix el súbdit. Bé, sembla que tant saltar a la paret no em volia oblidar de que el dia 9 farà 25 anys que es va enderrocar el mur de Berlín, van ser els berlinesos, demà farà 25 anys que un milió de berlinesos van sortir al carrer democràticament i al cap de 5 dies amb martells van començar a enderrocar el mur. Per tant, saltarem la paret, anirem a votar i tirarem cap endavant. Us volia recordar que el proper dilluns, el dia 10, tenim la darrera tertúlia. Vindrà en Pere Pugès, que és cofundador de l'Assemblea Nacional Catalana. Espero que estiguem molts aquí, que crec que serà un dia històric, per parlar de tota aquesta indecisió o aquesta incertesa que se'ns planeja avui, que un escenari que no sabem molt bé què pot passar el dia 9, però que sí que sabem que anirem a votar, sortirem al carrer, els convençuts i els no convençuts. També us vull donar les gràcies per ser aquí i sobretot en Francesc Val per haver-nos acompanyat. Gràcies.